Fer la llista de la compra per Estelbat és ben senzill, Anna. I si va al mercat, compreu una miqueta de peix fresc, una miqueta de verdures fresques, les que més vos agraden, i anem a fer un plat supersaludable, un papillot de peix del litoral. Tant de bo seria que la cuina fos sempre tan senzilleta, eh? A mi, el que és molt complicat en la vida som nosaltres, Anna. Yeah. Però en quatre cosetes fresques del mercat mos deixen uns plats de categoria. Clar que sí. Una manera de cuinar peix molt senzilla i molt saludable. En la cuina de Morella ja han fet alguna papillot que altra. Però és que a mi m'encanta aquesta manera perquè és que no embrutes gens. I ho poses tot sobre un paper de forn, una miqueta de paper d'alumini, va al forn. El forn no s'embruta gens. I damunt és molt saludable. I és que està superbo. Es concentra tots els sabors allà dins i està boníssim. En rento jo les mans una miqueta, Anna? Sí, tira, jo ja m'he rentat i estic preparadeta per si de cas t'ha d'ajudar. Vinga, va. Molt bé, este plat és supersaludable, eh? Ah, clar. Ahir la papilla, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Ja que hem anat al mercat, ja hem anat a fer la compra els dos. Clar que sí, t'ha agradat el mercat o què? Home, clar que m'ha agradat. A mi sempre m'encanta anar a tots els mercats, a totes les ciutats i pobles i tot això que vaig, m'encanta anar als mercats. Sí, jo tinc el primer que faig anar al mercat i al supermercat, a tots els llocs. Ah, que sí? És que és com a, no sé, m'agrada veure què tenen, què mengen, què fan. No, i que mos diu molt sobre... Sí. Mos diu molt sobre... A voltes descobrixes... Com funciona aquesta zona, què és el que menja, què és el que, no, què és el que els agrada, quins avis tenen, quins no... Però que a voltes descobreixes animals d'estos nous. Perquè això, sí. A que sí? Perquè en el teu mercat, del teu poble o de la teva ciutat, tenen certes coses i en altres llocs tenen uns altres peixos... El que és a nivell europeu és molt similar. Sí que és veritat que si estem a països molt més junts, sí que és veritat que canvia moltíssim. Sí, però, per exemple, mira, en Alacant, per exemple, veus congrio, morena i tot això, i, per exemple, en Catalunya jo vaig a la pescateria i no n'hi ha. Els diràs que com anar. Clar, és que no solen tindre'n. Aleshores sí que canvia, eh? També és veritat. Són costums. Anem a... Tenim una hora molt fresqueta. I anem a ensenyar-la el gran problema. Normalment te ho fan les pescateries, ho netegen tot i te'l deixen ben net. Sí. Però sempre tenim un problema, Anna, que són què fem amb les escames. Què fem amb les escames? Què passa amb les escames? Les escames, comencem a descamar els peixos i mos en van per tota la cuina i tenim 3 dies o 4 dies escames pegats per tots els puestos, que és el que sol passar-vos, no? Sí, i anem a fer un truque i retruque. Truque i retruque, Mireu, lo millor és agarrar el peix, agarrar una gaveta d'estes d'escórrer les verdures, m'entens? Posar-la baix de la pica, obrir l'aixeta i començar a desescamar el peix dins de l'aixeta i que les escames caiguin dins de l'escorredor de verdures. Així evitem que se'n vagin a la pica. Després, simplement, agarrem l'escorredor de verdures, li peguem 2 cops en el que és l'escombreria i se'n van totes les escames. I és molt més fàcil, molt més senzill, i evitem que totes les escames mos escampen per tots els llocs. A veure, a mi no se m'escampen perquè me netegen en la pescateria. A mi ja, perquè hi ha molta gent que potser compres peix als pescadors, o compres un ranxo, o compres el que siga. Clar. Mireu, filetegem el peix, anem a filetejar l'hora, anem a fer un tall per així. Molt bé, el consell és molt útil perquè si alguna volta faig això, ja ho sé. És a dir, en el mateix escorredor de les verdures, no? Exactament. Molt bé, molt bé. I ja estic netejant el peix així. Aquí tens una gràcia per separar els llumets gestos, com es nota que aquí et dediques. Sí, no? Sí, es nota una miqueta. Acabo lo seu. Escolta'm, i això de fer la llisteta de la compra, que pense que és una cosa a parlar, que l'han parlat alguna volta, però això de... Quan vas a comprar, una cosa és fer la llista de la compra, no? Tu també ho fas. Jo tinc 2 tipus de compra. A veure. 2 tipus de compra. Claro, lo que és la compra d'entre setmana, sí, que és la compra de... del que fa falta per casa, per tota la setmana... Això no ho tirem, eh? Va fer caldo. Pecat mortal, pecat mortal. Això es guarda, es congela. Quan en tenim 5 o 6, fem un calder de categoria. Anem a llevar així el llumeteix també, que així té unes espiguetes. Bueno, a veure, que està descomptant. Me fas una compra d'entre setmana i una compra de què? De cap de setmana? Sí. Però la compra d'entre setmana és la que faig la llista. Faig la llista, fa falta detergent, fa falta sabó, fa falta pebrer, fa falta tomàs, que s'han acabat les cebes, fa falta comprar una garrafa d'oli, tot el que farà falta. I després plega la compra del dissabte, que és la que a mi m'agrada. I això va sense llista i és a lo que m'entre per la vista. Exactament. Entonces, a mi m'agrada anar de bon matí a comprar... I t'ho passes bé.
i em vaig i compre, i vull, mira, pues mira, quin peixet més bo. Pues mira, vaig a fer-me una fideueta en este peixet, i ara, o unyen de sardines boníssimes i en una bona amanida les faig a la brasa, o mira quina carn més bona per torrar, o mira, ara que avui estic al de setmana a fer una miqueta de fred i em compre per fer-me un putxero. Però això és, a mi també m'agrada, el gaudir d'anar a fer la compra i passar-me temps ahir, no? Fent la compra pel cap de setmana. Clar. És que ahir passes temps. Però són dos compres distintes, Anna. Clar, són dos compres distintes. Jo penso que la majoria de la gent necessita ahir com idees què ha de fer per a fer una bona compra i evitar tirar moltes coses al fem. Perquè moltes voltes... Organitzar-se una miqueta. Ahir. És a dir, jo sempre dic que hi ha de fer una auditoria en casa. Mirar què tinc a la nevera, mirar què tinc al congelador, al rebost, què està a punt de passar-se, què és important... I després, perquè saps què passa? Que molta gent va i fa la llista de la compra de totes les setmanes el mateix. Què compra normalment? Albergina, tomàquets, caraceta... Totes les setmanes. Albergina, tomàquets, caraceta, una horata, no sé què... I pot ser que aquesta setmana no ho gastes i encara te'n quede coses dins, no? Pot ser, Anna. Aleshores, fem una auditoria, veiem què tenim, veiem què va tirar-se i també mirar... Quant temps tinc aquesta setmana per a cuinar? Perquè a voltes veig que aquesta setmana vaig a tindre superpoc temps. Vaig a intentar comprar aquelles coses per a receptes que faig superràpid. Molt bé. I no, per exemple, vaig a comprar un peix que potser la recepta que faig en aquest peix tarda la vida, perquè si no, és que no vaig a gastar-lo. Aleshores, fem una llista molt més conscient, que li agrada a Jordi dir-ho. Una llista més conscient de les coses que vaig a comprar per així evitar el desperdici alimentari i tirar menys coses al fem. Que sap mal. Està molt bé com preparar-se un menú de la setmana. Un menú de la setmana, clar. I en aquest menú de la setmana també una cosa que moltes voltes no parlem és el congelador. Sempre. Perquè en el congelador hi ha voltes que hi ha ahir com a tresors amagats del segle passat. És veritat, eh? Però sí, eh? És veritat. Les dos xulles de corder que el van sobrar en l'any 92, el trosset de botifarra que el va regalar ta mare en el 95... Que tenen per escriure una història. Uau! Una història de la seva vida. Quan s'ha vist el congelador, el familier, que estic així... Que ha vist entrar i eixir així de tot i jo d'ací no isc. Entonces, fer-se un menú del dia, fer-se un menú... Semanal. Semanal. Mirant el que tenim en el congelador, mirant el que tenim en la nevera, mirant el que ens queda en el rebost. És una manera també molt bona d'evitar... Que vagi acumulant-se. Que vagi acumulant-se i de gastar molts diners. Estalvies, eh? I sí que és veritat que moltes voltes no sabem què fer i el més fàcil és obrir la nevera. Mira, doncs tinc una carabasseta i ja tinc dos quedallers que estan a punt de grillar i tinc, mira, doncs jo puc fer una cremeta de carabasseta. Doncs mira, em queda ahí un tros de petxuga de pollastre i tinc ahí uns xampinyons. Doncs mira, junta la petxuga en els xampinyons i ja tinc una petxugueta amb xampinyons. Saltejaeta i una miqueta d'arròs. Un grapall d'arròs i me'l faig aixina. I és una manera d'estalviar molts diners... Sí. D'estalviar molts diners i reaprofitar tot el que tenim dins. I en el congelador el mateix. Quantes voltes... A mi m'ha passat, eh? Sí, a tots. Amb obert el pot, i diria, això... Què és? Què és? Què fas? Què és? Què és, claro. No sé ni què és. Etiquetem una miqueta el que em posen al congelador. Hi ha vegades que està el pot i l'etiqueta desapareix, que això també passa. Però sí que és veritat que val la pena anar mirant-ho una miqueta. Hi ha etiquetetes que podem posar la data i el que és. Exactament. I això crec que és una pràctica prou eficient. Sí. Sí, sí que és veritat. En totes les idees podem estalviar molts diners i tindre uns menús més equilibrats i més variats. I més variats. Fa molt, eh? Clar que fa. Això. Mira, jo el que sí que vaig fer pel·li dos voltes a la... Perquè la papillota es fa tan a pressa que el que sí que vaig era domesticar una miqueta les verdures. Tampoc no massa. Simplement li peguem dos voltetes a el que és la verdura que tenim ací. Per a què ja no estiguin tan crues, val? Tampoc no vaig a col·les moltíssim, perquè tampoc no m'interessa que es coguin moltíssim. És una miqueta perquè vas a clavar-ho en la papillota després. Exactament. Anem domesticant-les una miqueta a elles. M'encanta aquesta paraula, domesticar. Domesticar, eh? Sí, de domesticar les verdures. Clar, una miqueta d'oli vaig a posar així més. Tenim un àudio, vols que el senquem mentre domestiques els espàrrecs? Clar que sí, va. Vinga, doncs anem, a veure. Hola, Jordi, hola, Anna. Soc Sílvia de València. És cert que els bars estan obligats a ficar-nos un tàper si ens ha sobrat menjar? Gràcies, adeu. Pues sí, Anna, sí. Els bars sí que estan obligats i, a més, moltes voltes ara t'ho pregunten. És a dir, no? Vas el diumenge, ha fet una paelleta amb la família o els amics i, normalment,
depèn dels amics que tinguis, ha sobrat una miqueta de paella. En Jordi no me'n sobra. Ha sobrat una miqueta de paella i sí que moltes voltes venen i ens diuen ja directament: voleu que vos guardeu en un tàper i vos endueu, no? I, a més, estan obligats a tindre recipients per a poder-te ho endur, també pots dur els teus tàpers, però normalment solen tindre per a que t'ho puguis emportar. I estan obligats per una llei que va eixir per evitar el que estàvem parlant també, una miqueta, el desperdici, que és que al final tiràvem moltíssimes coses a la brossa, Sí, perquè la gent en el restaurant, sobretot, n'hi ha de tot, però normalment se solen demanar més del que... Demana pa picar, demanes pa picar. Pues fora una de palp, una de brave, una tomaca valenciana... Perquè ens entra tot. I ara, si tens una ensaladieta així ràpida, unes papes, unes olives, així no vols fer la cervesa. Clar, i després acaba que... I després una paella pa quatre. I la paella pa quatre ja el ve gran. Clar, que és moltes voltes ja el ve gran, no? I tinc la mania de demanar més, perquè no falte, vamos, perquè no falte res, com si fos una boda tots els dies. Clar, jo sempre penso, dic, però a veure, si jo en casa normalment dine un plat, és impossible que a mi després puga menjar-me tot això, el pla de paella, la pical, no sé què... És que és impossible. És molt de menjar, sí. És molt de menjar. Que no falta res. Ah, clar, però som aixina. I ho fem i ho repetim, és a dir, no diuen que som els únics que caem sempre i tropecem en la mateixa pedra, en el menjar encara més, home. I també hi ha moltes, ara que parlem això, perquè és per evitar el desperdici, hi ha aplicacions que estan molt xules, que a mi m'agraden molt, que jo les he provat, que pots entrar i veure comerços de la zona, fruiteries, verdoleries, forns, restaurants, que posen les coses que van a tirar, les posen per a que vagis a replegar-les a menys preu, i així eviten el desperdici alimentari també en aquests llocs. I penso que està súper, aquestes opcions. Tot el que siga per evitar el desperdici... I també és veritat que hi ha llocs en els quals, en els restaurants, almenys fora del restaurant, posen una xicoteta nevereta i posen tot el tàper, tot el menjar que sobra. Per a que la gent se l'emporta. I la gent que necessita, en realitat, va allí i sap que pot agarrar-se un tàper per a menjar-se-lo. Sí, també. I també pots posar tu tàper, com a particular, també pots posar la nevereta i posar tàpers per a la gent que li fa falta. Això està molt bé. Mireu el que vaig a fer ara. Una miqueta de paper d'albal. Si no tenim paper d'albal, agarrem una miqueta de paper de forn, el paper que tinguem, no passa res. Una miqueta de sal, així. I anem a posar unes verdures. Què tenim així? Unes verdures que poden ser el porro, la cebeta, que tenim per així damunt. Anem a posar unes poques verdures. Ja ho tenim així. Anem a posar una miqueta de carabasseta per així també. Dos trossets de carabasseta. Anem a posar dos trossets de pebera roja. Les verdures que tinguem dins de casa, no és precís que siguin aquestes. O sigui, si tenim, per exemple, batxoca redona, que ens sobra una miqueta vergínia, el que tinguem ho podem posar per ací dins. No hi ha ningun tipus de problema. Val? Ara, per el que són les verduretes així posades... Li podem posar fruita i tot, Jo a això li he posat a voltes pinya. També. Allà estem en la pinya. Una miqueta de safrà. Està superbo. Això ja és el capritxet de cada una, la pinya. Que està molt bo, que la pinya en el peix li para molt bé. Clar que sí, tot està bo, Anna. Si està bo, si està fresquet, està bo. Està bo. Mireu, una miqueta de llima. O mira, que poni millor que llima, que poni una miqueta de ratllaura de llima. Sí? Sí, una miqueta de ratllaura de llima per aquí damunt, que m'agrada a mi. Per a refrescar un plat que li vindrà molt bé. Molt bé. Anem a posar una miqueta d'oli d'oliva extra verge per així també. I mentre t'ha portat jo, perquè m'ha comprat un llibre d'efemèrides. D'efemèrides? Sí, de dates i relacionades amb la cuina, l'alimentació... I t'ha tret unes preguntetes d'ahir perquè aprenguem una miqueta entre tots. Perquè jo tampoc penses que me l'ha vist, però tampoc em sé les dates ahir totes. Vinga, anem a veure si l'encertes. Vaig a donar-te opcions. Vinga, la primera. Ray Kroc, saps qui és, no?, de tota la vida, obri el primer restaurant de la cadena McDonald's, ja saps qui és, i amb això ajuda a donar forma a la indústria del menjar ràpid. Quan? A, a 1954, B, a 1984, o C, a 1927. 1954. Hola, el coneix de tota la vida, Ray Kroc, ell. No, que sí, que sí. Jo vaig veure l'altre dia una sèrie en Netflix. Sempre has vist algú el dia abans. No, l'altre dia la vam veure, és que estava ahir. Molt bé. Mira, vaig a començar a tancar així una miqueta. Tanquem... Fem la papillota. Tanquem per un costat. I sempre hem d'anar tancant la ben tancada, que no quede res d'un per ací. Tornem a tancar per ací. Val? Tornem a tancar per dalt, agarrant els dos papers que tenim ací. I així anem tancant tot, que es quede ben hermètic. És important
pegar-li voltes perquè es quede ben hermètic, perquè es quede una espècie de buit així dins i que es quede un vapor en tot el menjar. Entonces, tot el vapor així, i en tots els sucs de la verdura, del peix, mos se coura tot molt bé. Després em podràs fer un altre en este, no? Claro, vaig a fer-ne dos, Anna. Vinga, ja dit-ne un altre. Va. Es creu que aquest any es van celebrar els primers Jocs Olímpics en l'antigua Grècia, que inclouen competències culinàries. A, 1200 abans de Crist, B, 776 abans de Crist o 570 després de Crist. Ostres. Pedrín. Ostres, 700... Ahir sí que no eres amic de la mateixa gent, eh? 700 i pico abans de Crist. Pot ser? Oh, sí! O sigui, de veres, jo flipo en tu, eh? Tens una potra que no te l'acabes. No, és que després de Crist no pot ser... Home, sí, ja, això ja ho sé, però n'hi havia dos dates. Després de Crist no pot ser, i després massa lluny, mil i pico anys després de Crist, és greu. Té una lògica, a la més, aplastant. Massa lluny, massa lluny. Va. Molt bé, i l'última, vinga. Starbucks obri la seva primera botiga a Seattle. I marca el començament de la popularització de les cafeteries d'alta qualitat als Estats Units. A, 1971, B, 2002 o C, 1982. Estàs fàcil. Bueno, 82. No, en el 71. Ai! És que estaven ahí pròximes. No ho sabia jo. Starbucks a Seattle. No ho sabia jo. Era de Starbucks, que jo quan no prenc cafè, Anna. Ah, clar, això serà. Quan no prenc cafè. I quan vas estar... Mireu, repetim una altra volta. Sal... una miqueta de carabasseta, la ceba i el porro que tenim ací, li tirem per damunt, una miqueta de pebrera roja, anem a posar uns espàrrecs, això no els tallem, els posem així, aquesta verdura me la guardem per després per nosaltres, i una miqueta de llima ratllà. I tornem a fer el mateix, val? Així no podem fer per aquells que volem. El forn a 200 graus, posem el forn a 200 graus, ben fortet. Jo crec que en 5 o 6 minuts està més que fet. Si tenim el forn calent, calent, 5 o 6 minuts, no hi ha que posar-nos més. Estem fent peix, el peix se'n va en seguida. Agarrem este peix simplement després, el traiem del forn i l'obrim. En cuidado, perquè si està acabat de traure, el vaporeixem es pot cremar. Sí. Hi ha que anar en cura. Jo us recomano, en un gabinet, fer un forat, deixar que el vaporisca i després ja obrir-lo. I veureu quina manera més fàcil, més senzilla i, sobretot, neta, que teniu per a fer peix. Sí. Va tancar així, Anna. Ara. I en seguida, i al forn corrent, ¿vale? Que bo. Per a fer esta recepta, escatem i netegem el peix i en traiem els lloms. Tallem les verdures a trossos regulars i les saltem lleugerament. Tallem el paper setinat i hi disposem un llit de verdures. Col·loquem una ració de peix per cada paquet. Ho adobem amb oli, sal, ralladura de llima i uns brins de safrà. Tanquem els paquets i ho enfornem a 200 graus durant 6 minuts. Obrim els paquets amb compte i servim el peix amb les verduretes. Senzill i molt saludable. Ja tenim així les dues papillots que han fet, Anna. Anem a traure'n una. A veure, vaig agarrar aquesta, que encara crema una miqueta. No per tu, no per mi. Val, i vaig a obrir-la ja. Este s'ha gelat un peliu. Sí, perquè sí, que si no, això hi ha que tindre en compte, perquè és que... N'hi ha que anar en compte perquè cremes. Mireu, per dir com s'ha quedat. I anem a... Simplement l'anem a agarrar i l'anem a abocar així. A veure com pot marxir. Pots no, t'haurem d'ajudar. Anem a ajudar-nos una miqueta en l'espatuleta esta. Anem a posar-la així una miqueta, a veure si podem, damunt del plat. Anem a posar les verdures d'esta xina i ara me la farem una miqueta més guapeta. Posem això per així. Per mi està ja preciosa. Mira quant de color. Quant de color. Això vol dir que està molt bé. Mira, una miqueta de pebre roig que li vindrà bé així per damunt. Unes gotetes d'oli d'oliva extra que li posem així per damunt, que és que hi ha de categoria. Preciós. I anem a trencar-li una miqueta de cebollinet, que també li vindrà bé. Uns trossets de cebollina per ací, trencat en la mà, que no passa absolutament res, que ens refrescarà una miqueta el plat. Que bo. Què els sembla? Em sembla súper. Fàcil, senzill, asseat. I molt nutritiu. I saludable. Súper. Si volguérem afegir una miqueta de pa, unes creilletes al forn, ja, imagina't. Jo no sé. La completet. Ah, puc tastar-lo? Com a calor. Ai, que bo, peixet. Boníssim. Que bo està. Sí, eh?